Les zones que han quedat fora de la prova pilot encara no veuen remuntar les reserves. És el cas de Cala Millor. Esperen que la fase de proves de les pròximes dues setmanes també faci que se'n beneficin indirectament. En este momento lo que puedo trasladar es que hay caída de reservas que había y no llegan reservas nuevas en general. Es por esto que quizás este plan piloto pueda de alguna manera ser un acicate para reactivar. Cala Millor, castigada sense el pla pilot, es prepara per a la reobertura. Els locals es posen al dia i els treballadors també. Trabajo en la hostelería y necesito saber todo para limpieza, desinfección, no contaminar a los demás. Y me preocupa conforme es todo el protocolo a seguir. Espero aprender qué tengo que hacer para hacerlo bien. Per aconseguir que el personal del sector serveis conegui tots els protocols de seguretat i salut laboral, el Consorci Turístic de la zona els ha preparat cursos específics. El que hem fet és organitzar cursos enfocats a diferents sectors, com els d'allotjaments, bars i restaurants, comerços, turisme actiu, taxis, transport. 3 hores de formació especialitzada per explicar-los les 3 potes bàsiques per prevenir la Covid-19. Neteja i desinfecció reforçada, el distanciament social o de seguretat i bones pràctiques higièniques, en particular rentat de mans i etiqueta respiratòria. Amb aquesta formació volen ressaltar que Cala Millor també és una destinació segura. Tenim el handicap sempre que estem en Far de Palma i, clar, ens costa sempre, és com una segona insalubritat que tenim aquí, no? I, clar, hem de donar exemple que si el turista fa 70 o 80 quilòmetres per venir aquí, que se trobi amb una alternativa també de dir no, anem allà, que és una seguretat per part de tots. L'objectiu final és que els establiments turístics aconsegueixin la distinció Safe Tourism Certified, el segell de qualitat que certifica les bones pràctiques per prevenir contagis.